I a Peníscola, al Baix Maestrat, els comerciants ja no saben què fer per a lluitar contra la competència de la venda ambulant il·legal. El top manta envaeix el passeig marítim i desvia els turistes de la zona comercial. La policia ha confiscat 7.000 productes falsificats des que ha començat l'estiu i ja ha multat 11 compradors. És l'última operació policial contra el top manta a Peníscola. Juguetes, bolsos, zapatillas, camisetas. Més de 7.000 productes de comissatge al juliol, la majoria falsificacions. Por mucho género que se va quitando, siguen volviendo a traer otra vez día a día. Diu l'Ajuntament que mantenen un control constant. Policies locals patrullen pels puscales de venda. Inspeccions que de vegades han acabat en enfrontaments. Los compradores pueden ser sancionados. Aquell turista que sàpiga que el que faiga, si la compra il·legal d'estos productes, pues pot ser també sancionada. Cada estiu són més els manters que despleguen la mercaderia al passeig marítim. Enguany, prop de 150. Está todo el paseo invadido. No te dejan pasear como quieres. Una competència directa lliure d'impostos que porta de cap els comerciants. Un alquiler, en el cas de que el local no siga propi, paguem també els autònoms, els treballadors. Que veuen en risc els seus negocis. Hi ha companys meus que l'any que ve no obriran. Avui els comerciants protestaran, estendran llanços blancs per denunciar que al final a ells els productes barats els ixen cars.